la gent s'acosta i se dia tan yanqui de Halloween, en el qual ens disfressem de monstres i extorsionem veïns a canvi de llepolies plenes de sucre. Sona tot tan malèvol, veritat? I sí, ho és. Terrorífic. I no per vosaltres, sinó pels pares quan vegen com ha quedat la roba després de l'invent que farem avui. Este slime de Halloween. Fastigós i divertit a parts iguals. Així que abans de res, dos consells. El primer, poseu-vos el xandall més vell que tingueu. I el segon, i més important, encara que tingui un aspecte tan deliciós en els seus ulls i les seues aranyes, no és comestible. Per a fer slime de Halloween necessitarem una bona marraixa de sabó de slime. Colorant. Nosaltres en gastarem roig, perquè és el color de la sang. I líquid de lentilles, que farà d'activador. Això feu el favor de no agafar-ho sense permís. No per verinós ni tòxic, sinó perquè no se li sequen els ulls al pare i no puga veure la que muntareu. Utilitzarem també un recipient de bona mida per fer la mescla i una cullera de fusta per a mesclar-ho tot. I per últim, i més important, una bona varietat d'animalons de plàstic i coses que fan por. El primer que farem és abocar el contingut de la marraixa dins del tàper i una vegada ho teniu dins, ja podeu començar a remoure amb la cullera de fusta mentre aneu afegint a poc el colorant fins que aconseguiu el to desitjat. Nosaltres volem roig sang i per això li n'abocarem prou. Però, si voleu color gelat de maduixa, només heu de posar-ne un poquet. Quan tinguem el color que voleu, comencem a afegir el líquid de les lentilles. També, a poc, lentillament. Això farà que es pese per aconseguir la textura que volem. Alerta, que si ens passem no hi ha marxa enrere, per això millor que aneu a poquets. Quan estiga tan espès que no es puga remoure amb la cullera, és el moment de pastar amb les mans. I quan ja veiem que té una bona consistència, podem començar a farcir-ho de coses horribles com aranyes i ulls ensanguinats. Aixina, ho veieu? Ja tenim el nostre slime terrorífic de Halloween. No vull llepolies, vull likes, doneu like i compartiu, o apareixeré de nit a la vostra habitació i vos faré mesclar massa de croquetes fins que se vos quede el braç adormit. I ara ja podeu convidar els amics i la família a passar una estoneta apegalosa i terrorífica. Autofolets, a passar-ho bé, ens vegem pronte.